pasado. Tot el dia d'aquí cap allà. Sense amics, sense feina. Però trobarem un lloc, com sempre. Ho hem d'amagar, això nostre. Adrià. Perquè tu... tu ets un llobàs. Un llobàs. Com jo. I quan la lluna... ens crida la sang... i mosseguem... i ens sentim vius. Adrià, què has fet?